Més d'un centenar de persones s'han concentrat davant l'arquebisbat de Tarragona per protestar contra els casos d'abusos sexuals a menors que s'han destapat els últims dies al nostre territori. Una concentració que també s'ha fet en resposta a les polèmiques declaracions de l'arquebisbe de Tarragona, Jaume Pujol, que atribuïa les denúncies als rectors Xavier Morell i Josep Maria Font com uns errors que no van ser tan greus. I que una persona amb la responsabilitat d'un senyor arquebisbe digui el que va dir és gravíssim. I estem aquí doncs, perquè no ho deixarem passar. Les persones del carrer normals, que tenim fills, que no tenim fills, que tenim amics, no ho deixarem passar. I també vull dir que la gent que ho està denunciant és molt valenta i que estem tots al seu costat i que no estan sols. Durant la concentració s'ha llegit una carta escrita per una víctima anònima d'abusos sexuals on ha reclamat acabar amb l'opacitat amb la qual l'Església tracta aquests casos i demana que es jutgin a través de la via penal. També ha destacat les greus seqüeles que pot ocasionar en una persona un fet com aquest. Les paraules d'aquesta víctima han arrencat crits de prou impunitat entre els assistents. Creiem que hauria d'actuar la justícia i tant, i que l'Església hauria de portar aquests casos a la justícia. I ells ho saben perquè és que el que passa és que parles d'aquests temes o és que ja se sabia, és que la gent ja ho deia. Doncs escolta, que s'actuï i prou, perquè és que al final aquesta gent actua impunament. Abans de finalitzar l'acte s'han repartit un centenar d'impresos per apostatar, és a dir, per renunciar a les doctrines religioses de l'Església Catòlica. També s'han penjat cartells a la façana de l'arquebisbat.